Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana, al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que em trobéssiu a faltar perquè la setmana passada no vaig penjar el vídeo. Abans de tot volia explicar-vos una cosa. Jo no sé si us en recordeu, espero que sí, del postre de la senyora Roper. En aquell vídeo jo no tenia clar si estava ben fet el tema de les clares muntades a punt de neu, si s'havien d'integrar. Així que les vaig integrar. Doncs bé, resulta que no, estava mal fet, l'Edith em va estar explicant que no s'havien d'integrar, que simplement s'havien de tirar i ja està. Dit tot això, després d'aquests aclariments, explicacions i rotllos, us diré que avui el que farem serà una recepta que porto molt temps amb ganes de fer-la. Una carrot cake. No perdem temps, comencem. Abans de tot dir-vos que el pa de pessic que farem pel nostre carrot cake és una recepta que l'he tret del Jordi Cruz. I el que necessitarem és 225 grams de farina, 250 grams de sucre moreno, 250 grams de pastanagues, 150 mil·lílitres d'oli de girassol, 5 ous, entre 4 i 5 grams de canyella pols, que són un parell de culleradetes, i entre 1 i 2 grams de nou moscada, que és una culleradeta, i un sobre de llevat. I per decorar el nostre carrot cake, com farem un frosting de formatge, necessitarem 340 grams de mantega a temperatura ambient, 450 grams de formatge també a temperatura ambient, 500 grams de sucre glaç, i jo també afegiré crocanti d'ametlles i colorants alimentaris. I primer de tot pelarem i tallarem les pastanagues perquè farem un puré. Mireu, jo ja tinc aquí les pastanagues pelades i fetes trossets. I ara les posarem en un got de batedora juntament amb l'oli. L'oli de girassol, que l'oli ens ajudarà a batre-les. I les estarem triturant fins fer un puré. Un puré que sigui molt suau. Mireu quin puré més suau ens ha quedat. Doncs bé, aquest puré ara el reservem i anirem a muntar els ous. Muntarem els ous amb l'amassadora. Els estarem muntant durant una estoneta, 4 a 5 minuts, perquè muntin, i els hi afegirem el sucre moreno a una velocitat que no sigui massa alta. Bé, i ara que ja porto com uns 5 minuts muntant els ous, afegiré el sucre moreno i el tindré una miqueta més. He tingut els ous batent amb el sucre moreno doncs un parell de minutets més. I ara que ja ho tenim, doncs anem a posar-ho dins d'un bol. Primer el puré de pastanaga i després els ous. I ara tamitzarem la farina, la nou moscada, la canyella i el llevat. Anirem tamitzant directament a sobre de la nostra barreja, perquè l'anirem integrant poquet a poquet.
I ja tenim aquí la nostra massa barrejada. I aquí he preparat el motllo per bolcar la massa, mentre he posat al forn a precalentar a 180 graus. I tindrem el nostre pa de pessic entre 35 i 40 minuts a dins del forn. I començarem batent la nostra mantega a temperatura ambient. Un cop haguem batut la mantega, afegirem el formatge. També us he dit a temperatura ambient, però no està ben bé a temperatura ambient. El que passa que bé, com és tubet, no crec que tinguem problema. I ja tenim la mantega batuda amb el formatge. Ara el que farem serà anar afegint a poc el sucre glaç i seguirem batent. Intenteu no tirar-lo tot de cop perquè es pot fer com un núvol i pot ser bonic de veure. Anirem tirant poquet a poquet i començarem batent fluix perquè no comenci a volar el sucre glaç. A veure, el sucre glaç, jo us he dit 500 grams, però amb el sucre glaç podem fer de més i de menys. Tot depèn de lo dolç que vulgueu al frosting. Sé que 500 grams és molt, llavors jo he dit 500 grams, però aniré provant i quan em sembli que està bé de sucre no li afegiré més. Mireu, ja tenim fet el frosting. Jo al final dels 500 grams que us deia de sucre glaç he utilitzat, no arriba a 300, 280 o una cosa així, 280 grams, perquè ja em semblava suficientment dolç, és el que us deia, podeu fer de més o menys. I ara el que faré serà reservar d'aquí una miqueta per la decoració. I mireu quin pa de pessic més xulo ens ha quedat. Jo el que faré ara serà partir-lo per la meitat per veure si refreda més ràpid i així podrem guarnir-lo amb el frosting. Primer li trauré lo de sobre per igualar-ho una miqueta amb l'ajut de la llira. I ara ens serà més fàcil, per guarnir-lo ens quedarà més pla. I ara que s'ha refredat, anem a omplir-la de frosting de formatge. I la cobrirem. I ara que la tenim recoberta, anem a guarnir els laterals amb el crocanti d'ametlla, així que no em preocupa gaire que no hagi quedat gaire maco lo del costat. Així que amb un trosset de paper i paciència anirem fent. És el mateix que vam fer amb la mona. Ara la ficaré en la nevera perquè s'endureixi una miqueta el frosting i mentre prepararé la decoració. I aquí tinc les miquetes de frosting que he reservat. Aleshores, amb aquests colorants alimentaris, no sé si es veuen, a veure, amb aquests colorants alimentaris el que vull fer són pastanagues petitones per decorar el pastís. Així que tenyiré un de color taronja i l'altre de color verd. Comencem amb el taronja. Espero que em surtin bé els colors, Una miqueta de vermell.
i barrejarem. I aquí tenim els dos colors per fer les pastanagues, un taronja superxulo i un verd molt brillant. Ara ho posarem a la mànega pastissera i intentarem fer pastanagues, així que a veure si ens surten. I per acabar anem a decorar el pastís. I aquí tenim per fi la nostra carrot cake. La meva primera carrot cake. Estic emocionada. Molt bé, nois i noies, doncs fins aquí el vídeo d'avui. Espero que proveu a fer la recepta, que us quedi molt bé, que us agradi molt i que m'ho deixeu als comentaris. Si us agraden, recordeu-vos de donar-li el dit. Ens veiem la setmana que ve, espero que aquest cop sí, que no trigui. I bé, que vagi molt bé, cuideu-vos moltíssim. Fins la propera setmana. Adeu!